Bé, molt bona tarda a tothom. Comencem l'acte. Benvinguts a l'acte de concessió del 34è Memorial Josep Eliezer Vidal, que organitzem a l'Associació Vidal i Lletja i el Centre de Lectura de Reus. No caldria dir que per al Centre de Lectura el d'avui és un dels actes més destacats de la programació anual. Ens dona l'oportunitat de conèixer l'esforç i la dedicació de persones i entitats d'arreu del món que es dediquen al foment de la pau, del desarmament, de l'ecologia i de la fraternitat universal. I ens permet, alhora, fer-los costat en els seus projectes i les seves actuacions, sempre altruistes, generoses i, de vegades, o de tant en tant, però sempre de forma malauradament injusta, també plenes de riscos. Un comitè format per 24 persones, entre les quals hi ha els guanyadors de les dues últimes edicions del memorial, és qui decideix atorgar el guardó entre les propostes rebudes, que es reben. Enguany, aquest comitè ha decidit atorgar-lo a Josep Lluís Trapero, major dels Mossos d'Esquadra, per la seva actuació exemplar, intel·ligent i pacificadora, que el 20 de setembre del 2017 i en dies successius va evitar una situació que podria haver tingut greus conseqüències pels ciutadans i les ciutadanes de Catalunya. És actualment l'exmenció que surt a l'acte. La situació que viu el nostre país fa necessari que distingim les actuacions que evitin la violència. En ple segle XXI i en un estat presumiblement democràtic i europeu, en resulta estrany i decebedor haver de reivindicar que totes les demandes i tots els anhels es puguin plantejar sense patir amenaces, intimidacions, agressions o empresonaments. Però, malauradament, els esdeveniments ens obliguen a posicionar-nos de manera ferma per la no violència, que és un dels esperits que guia el memorial Josep Eliezer Vidal. Vull acabar aquesta breu introducció tot agraint la col·laboració de l'Ajuntament de Reus, la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Tarragona, aquesta col·laboració que ens donen any rere any, i molt especialment la de la senyora Eliezer Vidal, el suport i la generositat de la qual ens ajuda a no defallir en la convocatòria anual del Memorial per la Pau. Moltes gràcies i ara passo la paraula al senyor Pepe Beunza, president de l'Associació Vidal i Lletja. Sisplau, Pepe. Bona tarda, benvinguts tots a aquest memorial. Una vegada més ens reunim com cada any per fer menció d'aquest memorial. Estem molt contents de la vostra presència aquí i tots sabem que Catalunya viu una situació molt complexa i el memorial no és aliè a aquesta situació. Per fer un exemple, el Martí Olivella i jo que estem aquí, doncs, comptes des d'aquí podíem estar perfectament a la presó. Formem part d'un col·lectiu que es diu En Peu de Pau i en un informe que va sortir de la Guàrdia Civil diu que la gent d'aquest col·lectiu sortia una llista, està el seu nom, el meu, són 20 persones, som els dirigents dels comitès cubanos que estan a Catalunya i que s'encarreguen de fer tots els talls de carreteres, totes les actuacions que han hagut, ho fa aquest. Clar, això és una mentida total, però aquest informe arriba al jutge, el jutge creu els informes de la Guàrdia Civil i si no s'haguera aturat la deriva repressiva del jutge Llarenas, doncs avui, com està aquí el Martí i jo, estaríem segurament a la presó. Això vol dir que el memorial d'aquest any és un memorial complicat, complex, però que hem d'adaptar-nos a la situació que vivim, hem de demanar una mica de comprensió de què s'ha fet, com s'ha fet, i volem recordar sempre la figura de Josep i d'Eliezer Vidal, que per ells una Catalunya lliure i democràtica, una Catalunya pacífica i pacificadora i la no violència com forma de resoldre els conflictes eren elements clau de la seva ideologia i són els elements que nosaltres avui volem reafirmar amb la nostra presència i amb aquest memorial. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ara tot seguit té la paraula la senyora Montserrat Vilella, tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Reus. Moltes gràcies, president del Centre de Lectura, representants de l'Associació Vidal i Lletja. En primer lloc, disculpar-me jo per haver arribat tard, perquè la veritat és que avui hi ha molts actes a Reus, sabeu que els catalans fem coses i a Reus doncs, també fem,
i en tot cas doncs, demanar disculpes perquè no hi ha altra. Demanar també que excusin la presència de l'alcalde perquè justament doncs, està amb altres actes que hi ha i també de la regidora de participació, que és la que tot sovint doncs, en altres ocasions doncs, ha vingut a fer aquest acte, a col·laborar amb vosaltres, amb la col·laboració que hi ha per aquest memorial de la Pau i també en l'acte que es fa per poder-ho compartir amb tothom. Jo en tot cas, en nom de l'Ajuntament, o en tot cas, no sé si en nom de tot l'Ajuntament o d'alguns grups municipals, veig que aquí també hi ha el regidor Martín, bona tarda, sí que volia expressar l'agraïment aquest any, sobretot cada any, però aquest any especialment, per la valentia en la presentació, en l'atorgament d'aquest Memorial de la Pau, perquè sovint aquests memorials se solen fer a persones doncs, que ja han fet la seva obra i no són vives, o persones que han acabat, no? que són molt grans i que per tant doncs, ja han fet tota una trajectòria de vida, i sovint es fa amb persones que pràcticament tothom, o perquè no els coneixem prou, perquè són de lluny, o pràcticament tothom està d'acord en atorgar aquest premi o aquest Memorial de la Pau. Però aquest any entenem que heu estat valents i això és d'agrair, perquè la vida i el futur és dels valents. Segurament ha aixecat doncs, opinions diferenciades, alguns hi estaran d'acord i altres no, però en tot cas és una voluntat d'expressió d'un col·lectiu, en aquest cas dos col·lectius, el Centre de Lectura i l'Associació i també doncs, l'Ajuntament que hi dona suport, per posar en relleu la persona del major Trapero. I a mi em disculpareu perquè en principi aquí acabaríem, però m'agradaria fer una petita reflexió, potser més a nivell personal de les funcions que estic desenvolupant com a tinent d'alcalde, i no tant sobre el dia 20 i els dies posteriors, que és pel que es fa el reconeixement, sinó que m'agradaria tirar una miqueta més enrere. Un mes més enrere, el dia 17 de setembre. El dia 17 de setembre de l'any passat, jo estava com a tinent d'alcalde, estava com a alcaldessa accidental, perquè l'alcalde, ja sabeu que normalment el mes d'agost marxa uns dies fora. I justament acabava d'assumir aquestes responsabilitats, que dos dies després, vaig començar el 15, el dia 17 hi va haver un atemptat. Un atemptat que no ens esperàvem ningú, que tots ens va sorprendre, i que a més ens va posar de cara el que pot suposar no estar en una situació de pau. I d'una forma molt complicada, perquè va ser primer Barcelona i després aquí Cambrils. I us dic que hi vaig intervenir bastant directament perquè estant com a alcaldessa accidental, a la nit, quan hi va haver l'atemptat a Cambrils, van activar la comissaria de Guàrdia Urbana de Reus perquè érem municipi colindant. I llavors es va ajudar des de la Guàrdia Urbana, es va ajudar. I curiosament, els donava la circumstància que jo a més estava dormint a Cambrils, al Reus Mediterrani, això que fem els de Reus, que ens anem dels puestos i seguim estant a Reus. Amb la qual estàvem confinats i no vaig poder venir aquí. Sort que hi havia el regidor de seguretat, el senyor Enric, que va poder anar ell a la comissaria i va poder doncs, fer les gestions. I tot l'altre jo era a través del telèfon, perquè estava allà i no ens podíem moure. Per allà a les 3 ens van dir que tot trucada va, trucada bé, que si portaven explosius, que si van haver d'anar als TEDx, tot això suposo que tots ens fem càrrec del que va suposar aquell dia. I també els dies posteriors, quan encara no els havien agafat a tots i posteriorment doncs, a Sant Sadurní, al costat de Sant Sadurní, van agafar els últims. I la gestió que se'n va fer a nivell comunicatiu. En el mateix moment, el dia 17, que estàvem tots mirant la televisió què és el que estava passant a mig quilòmetre, i a través de Twitter, que anaven enviant als Mossos tota la informació. Jo crec que va ser
un moment en el que els ciutadans de Catalunya ens vam donar compte de la fragilitat de la pau i com això es pot gestionar. I vam veure com ho van gestionar uns professionals, en aquest cas el major Trapero. Això passa, 20 de setembre, jo el 20 de setembre vaig estar, com condició de diputada que era en aquell moment, unes 10 hores davant de la Conselleria d'Economia. Vull dir que ho vaig viure directament, les anades i vingudes dels Jordis, les converses, les negociacions. I també, quan els Jordis van dir marxeu, jo que sóc així com a obedient, vaig marxar, i la filera que la tinc fotografiada, la filera de furgonetes antiavalots que hi havia dels Mossos, perquè els Mossos van fer la seva feina i la van fer bé. I la van fer bé. Quan un veu la fragilitat que tenim, quan un veu la professionalitat i després veu que injustament es situa a una persona, com és el major Trapero, en aquesta situació en la que no li afecta ja només a nivell professional, sinó també a nivell personal, penso que és bo que com a ciutadans puguem ser capaços, i en aquest cas amb la vostra ajuda, amb la vostra decisió de donar-li aquesta menció, hem de ser capaços de poder resituar-nos i poder ser agraïts. I poder ser agraïts. Perquè normalment ens costa en els professionals ser agraïts, ens costa en els professionals sanitaris i encara més en els cossos de seguretat. Per tant, donar un premi a una persona que porta una pistola, doncs s'han de donar unes circumstàncies. I crec que aquí es donen. Tot i que sovint s'ha fet un relat en mitjans de comunicació i en altres espais, s'ha fet un relat per donar una imatge totalment diferent. Per tant, des de la nostra manera de veure, molt agraïts que ens poseu això sobre la taula, tot i ser un tema complex, discrepant, però realment molt humà i que ens situa just al davant què és viure en pau i què no ho és. Per tant, moltíssimes gràcies per donar-nos aquesta oportunitat i molt agraïts a la feina i a la professionalitat del major Trapero. Gràcies. Moltes gràcies. Tot seguit, el senyor Martí Olivelles presentarà el projecte de guardonat amb el Memorial 2018. Sisplau. Bona tarda, moltes gràcies. Bé, fa un any en aquesta mateixa sala, el 6 d'octubre, deia, recordeu, no?, el 6 d'octubre, havien passat molt pocs dies de l'1 i del 3, aquesta setmana no ha estat fàcil tenir el temps i la calma per escriure la presentació d'enguany. Doncs ara estem molt semblant. I continuava, com a país vivim uns moments excepcionals. No podria començar l'acte sense almenys honorar els milions de resistents no violents que han mostrat una maduresa inèdita per aconseguir exercir el dret a votar, per protegir les urnes i els vots, i en especial honorar els centenars que han patit agressions, cops i vexacions per part d'un govern espanyol que amb aquests fets ha perdut tota legitimitat. La història en general i la història de la lluita no violenta activa en el món recordarà aquests fets i l'actitud d'aquests catalans i catalanes que van vèncer la por sense cap acte violent. Aquestes persones són la base del sistema de seguretat i autodefensa ciutadana que ha de garantir la pervivència del futur estat català. Un professor alemany va venir fa un parell d'anys i deia: si un poble aconsegueix la independència amb la força de la no violència de la gent, és amb aquesta força organitzada i dotada que haurà de mantenir-la i no cedir-la a cap exèrcit que sempre es podrà girar contra el poble. Per això, acabava dient l'any passat, el Memorial per la Pau Josep i Lluís Vidal crec que ha de fer una menció especial a la ciutadania catalana resistent no violenta per la seva lluita exemplar per la llibertat.
Doncs bé, aquest homenatge continua avui ben viu i posa en context precisament la decisió del Comitè del Memorial d'enguany, així com la pròpia renúncia a acceptar el memorial per part del guardonat, fet que fa que avui no sigui aquí el major Trapero. En els 34 anys de Memorials per la Pau, 34, sempre hem destacat les característiques pròpies i diferents de totes les persones i organitzacions que han rebut aquesta distinció. El Santiago Camós sempre començava totes les presentacions així durant molts anys. Però mai hauríem imaginat que un any la concediríem a un policia, ni molt menys al màxim responsable d'un cos de policia, per la trajectòria del tipus de premis donats. Un cos de policia que, com totes les policies, afronten quotidianament decisions molt difícils pel que fa a l'ús proporcionat de la força quan s'han acabat tots els altres mitjans, que no sempre és així, però mai exercint violència. D'entre les moltes revolucions pendents que tenim, els humans, hi ha la d'incorporar una altra visió i organització dels cossos policials, d'aquells que vetllen per la convivència de la polis, de qui ve policia, per tant de les cívites, de la ciutat, de la ciutadania. Malgrat les restriccions que els estats de dret han anat incorporant a les funcions i actuacions de les policies, per reduir-ne arbitrarietats i abusos de poder, continua sent, crec jo, un espectacle impropi del segle XXI veure com arreu del món encara manifestants i policies continuen enfrontant-se en els carrers, quasi com en les batalles medievals, però amb unes armes i una cobertura física legal totalment desigual entre les parts. De nou el dilema, el tràgic dilema, si hi ha minories que amb violència volen forçar o ocupar espais públics o privats, sembla obvi que la majoria ha de disposar de mitjans per evitar-ho. Però, i aquí és on tenim el repte, evitar-ho sense que l'actuació d'aquells que ho eviten, de la policia, incrementi l'espiral de violència i a l'odi, que cap de les dues coses ens porten a res de bo. Possiblement amb els recursos adequats haurem d'organitzar altres models d'intervenció que no hagin d'emprar ni cops de porra ni trets. Hem vist models d'intervenció policial en altres països en què un cordó reforçat de policies, si cal de diverses files, no armats, bloquegen accessos o impedeixen als manifestants el pas a zones de perill, per exemple, de confrontació amb un grup de manifestants contraris. Això ho veiem de tant en quant en altres indrets. Per anar en aquesta direcció, òbviament, no cal menys policia, sinó que cal més policia, però amb una orientació, amb una organització i amb uns mitjans diferents dels que l'hem dotat. No sabem si l'avui guardonat aposta per aquest model, ni molt menys sabem si té els mitjans per implantar-lo. Sí sabem que entre el 20 de setembre i l'1 d'octubre l'actuació dels Mossos que ell dirigia van permetre que, sense violència, la gent poguéssim expressar-nos i alhora la policia catalana pogués intentar complir les ordres dels jutges en aquest dilema sempre difícil entre legalitat i legitimitat. Bé, com ja s'ha dit, tothom sap que estem parlant de Josep Lluís Trapero. Malgrat que alguns no ho sàpiguen, és avui, actualment i de forma vitalícia, el major dels Mossos d'Esquadra, la categoria jeràrquica més alta del cos. Fou el cap dels Mossos d'Esquadra entre 2013 i 2017 fins a l'abril, en tant que comissari en cap, i a partir d'aleshores fins al seu cessament. El 28 d'octubre de 2017, el govern d'Espanya, en virtut del famós article 155 de la Constitució espanyola, va publicar el seu cessament en el càrrec de màxim comandament del cos policial per un ordre del Ministeri de l'Interior. I com sabem també, està sent investigat per un presumpte delicte de sedició. Però més enllà d'aquestes dades prou conegudes, qui és Josep Lluís Trapero Álvarez? La seva família originària de Valladolid, on el seu pare treballava de taxista, tot i que ell, l'infant, va créixer al barri de Singuerlín, a Santa Coloma de Gramenet. Va començar a l'Escola de Policia de Catalunya, on va ingressar l'any 89, comença com a agent l'any 90 i el 2006 es llicencia en dret a la Universitat Oberta de Catalunya.
compta amb un postgrau en el Programa Superior de Direcció i Gestió de la Seguretat Pública i s'especialitza en cursos de criminalitat informàtica, blanqueig de capitals i finançament del terrorisme. El 2012 amplia els seus coneixements a l'Acadèmia de l'FBI. Trapero va ser agent, per tant, a l'àrea bàsica policial de Girona, també de Viella, on s'encarregava de les denúncies, i va ocupar el càrrec de caporal d'Escapot al centre penitenciari de Quatre Camins. Més tard, a Blanes i Figueres, ocupar el grup d'investigació fins a especialitzar-se en aquesta matèria que ha desenvolupat a la regió policial de Girona, a la regió metropolitana Nord i a la Comissaria General Territorial a Barcelona. El 2008 va ser cap de Divisió d'Investigació Criminal i un any més tard ocupa el càrrec de sotscap de la Comissaria General d'Investigació Criminal per passar-ne al gener del 2012 a ocupar el de comissari en cap. Destaca també el seu currículum, que va organitzar un primer seminari sobre crim organitzat i des del 2011 va ser professor tant a la Universitat Autònoma com a la Universitat de Barcelona. Una persona que amb la seva carrera professional, com veiem, començada com a mosso a baix de tot, ha arribat a assumir la màxima responsabilitat de la policia catalana després de plegar experiència fent feines molt diverses. Suposo que això li ha merescut la confiança per arribar a aquesta responsabilitat. Malauradament, els fets que van donar a conèixer el major Trapero a la població, aquí i arreu del món, van ser precisament els atemptats del 17 d'agost, de fa un any, quan va participar en diverses rodes de premsa, també amb el conseller Quim Forn, en les quals hi havia mitjans arreu del món. Durant una d'aquestes sessions ja recordem que un periodista va queixar-se que el major li respongués les preguntes en català. Quan Trapero li contestà que responia en l'idioma en què li remetien les preguntes, aquest periodista va decidir abandonar la sala enfadat, el moment en què Trapero va dir allò famós del «bueno, pues molt bé, pues adiós», que es va fer famós per tot arreu. No? També va desmentir al cap d'uns dies la informació publicada en el periòdico, segons feta l'endemà dels atemptats, segons la qual els Mossos d'Esquadra sabien que es preparava un atemptat degut a una filtració de la CIA, i ell va dir que aquesta informació era falsa, afegint que el cos de policia tenia greus problemes per accedir a la informació internacional perquè no en tenia les competències. Bé, la història sabem com continua. És citat pocs dies després per la Fiscalia Superior de Catalunya, conjuntament amb els comandaments de la Policia Nacional i la Guàrdia Civil, per demanar que evitin el referèndum de l'1 d'octubre. Els Mossos, seguint les ordres de la jutge d'impedir el referèndum sense alterar l'ordre públic, aconsegueixen tancar molts més punts de votació que la Policia Nacional i Guàrdia Civil, però sense exercir cap violència. Sorprenentment, el dia 4, just després, ja és citat com a imputat per Carmen Lamela, jutge de l'Audiència Nacional, com a investigat per un presumpte delicte de sedició. En una segona compareixença, el 16 d'octubre, la Fiscalia demana presó incondicional per la inacció dels Mossos durant l'1 d'octubre i arran d'aquests fets la jutgessa li imposa la retirada del passaport i l'obligació de compareixences quinzenals com a mesures cautelars. El 28 d'octubre el BOE publica el seu cessament i com a substitut el ministre de l'Interior anomena com a comissari dels Mossos Ferran López. L'abril del 2018, després d'uns mesos d'haver estudiat el cas, la jutge Carmen Lamela tanca la instrucció i ordena ja el processament de Josep Lluís Trapero, també de Pere Soler, el número 2, de Joaquim Forn, César Puig i la intendent Teresa Laplana, tots ells per sedició. Lamela creu que Trapero, Soler i Puig van formar part d'una organització criminal liderada per Puigdemont. El 27 de juny, la Sala Penal de l'Audiència Nacional va confirmar que el seu processament per dos delictes de sedició i un d'organització criminal. Val a dir que tot això passa amb una persona que ha rebut moltíssimes condecoracions, medalla de bronze al mèrit policial del cos dels Mossos d'Esquadra en dues ocasions, la creu al mèrit policial amb distintiu blanc del cos nacional de la policia en tres ocasions i creu de l'ordre del mèrit de la Guàrdia Civil amb distintiu blanc en dues ocasions. Bé, esperem que algun dia, no gaire tard, estigui en condicions d'acceptar la nostra distinció al Memorial per la Pau Josep i Lluís Vidal, concedit en aquest cas
per a una organització ciutadana. Mentrestant, volem fer un acte de reconeixement al major Trapero i a tots els Mossos que amb la seva actuació intel·ligent i pacificadora tant el 20 de setembre com els dies que envolten l'1 d'octubre van evitar una massacre que hauria tingut conseqüències terribles pel futur de Catalunya. I, òbviament, aquest acte és un reconeixement als centenars de persones represaliades, alguns milers ja, investigades, encausades a la presó, exiliades, ferides, per voler exercir drets fonamentals com els de la llibertat d'expressió, de reunió i de vot. Per tant, llegint l'acte del Comitè de Concessió, es concedeix atorgat a Josep Lluís Trapero Álvarez per la seva actual exemplar intel·ligent i pacificadora que el dia 20 de setembre i en dies successius va evitar una situació que podria haver tingut greus conseqüències pels ciutadans de Catalunya. L'acte tindrà lloc a la sala d'actes del Centre de Lectura de Reus el divendres 5 d'octubre a les 8 hores. Moltes gràcies. Evidentment, el document original, que és aquest que us he ensenyat abans, li farem arribar al senyor Josep Lluís Trapero Álvarez en els pròxims dies. Tot seguit, per tal de documentar una mica millor l'acte, passarem uns fragments del documental 20S de Mediapro, uns 17 minuts en total. D'aquí hem obtingut, Mediapro ens ha autoritzat a poder-lo projectar avui aquí al motiu d'aquest acte. Per tant, a tot seguit, baixareu a baix i passarem aquests 10 minuts i després ja tornaré a prendre la paraula per trencar l'acte. Moltes gràcies.